Te, Marti, la bruciata ha inviato una carta. Hola, Martí. Aquest any ja no estem cuidant dels orangutans a Indonèsia. Ens hem traslladat fins a Sierra Leone, un país d'Àfrica on cuidem en un santuari als seus parents, els chimps. Martí, vine jo a sopar, home. D'acord. Mare, he descobert que la capital de Sierra Leone es diu... Ostres, sí que tens ganes d'anar, oi? Sí, moltes ganes. Vinga, va, vés-te'n a dormir, que demà serà un dia molt mogut. Dos, un. Martí, per aquí hem arribat. Ja. Jou, s'ha escapat el Bruno. De veritat? Segurament s'ha girat a la selva. Hem d'aturar-lo abans que algú prengui mal. Quina pena que hagi arribat l'helicòpter. No tenia ganes d'anar. Però, Martí, no creus que s'està movent d'una manera molt estranya?